el tema de la roba. N'hi ha coses que no em queda mal. Això ha quedat bé. Això és del xiquet. Esta la ve guapeta. Mireu com ha quedat. Ojo! Este ha quedat perfecte per a baixar a la platja, ara en estiu, si algun dia tornem a anar a la platja. Hòstia, este fa un olor. Fa un olor. Recordeu el pantaló que tenia així color xicle, color rosa? Jo em vaig despistar i va estar massa rato. Bueno, vos ho ensenyo i ja me dieu què vos pareix. És que no n'hi ha de coloració, és que és tot blanc. S'ha fet tot blanc i el que no m'agrada gens és que s'ha quedat este tros així que pareix que m'haja cagat, saps? Pareix que t'hages cagat i que la merda t'haja reglotat pel camal. Oh! Com està este, Xina? Rotllo animal print. I atenció al detall que jo vaig fer amb un pinzellet. Fica jeans. Ho veieu? Jeans. Lo que estic absolutament flipat, que és al·lucinant. Se'n recordo del peluche? Bueno, quan vaig acabar el vídeo el vaig seguir deixant perquè no havia manera de que es decolorara. És que aneu a flipar. Està igual. Com fa això? De quin material ho fabriquen? Que no s'ha de colorar res. No, és que estic pensant jo que el que aguanta el peluche este és que estic per gastar-lo de mascareta. És que estic fan disc al carrer ara perquè, vamos, si aguanta tota la nit amb la lejía i no s'ha descolorit ni un mil·límetre, és que ahí no me fotés. És que ahí el coronavirus no traspassa. Això vaig a patentar-ho jo. Ara va tocar-li a Pedro Sánchez i dir, Pedro Sánchez, olvida de les mascaretes que estàs portant de Xina que no funciona ninguna. El peluche del reno. Vaig a ensenyar-vos-ho posar, perquè estic parlant molt i això n'hi ha que veureu en una desfilada de moda. Bueno. Si la cremallera s'ha quedat ahí un poc de la lejía, que s'ha rovellat. Aneu a flipar. Veraniega i Vicenca, és un pantaló xina com blanc, encagat, però xina de lluny pareix bo i tot. Què tal? Sí, anem allà al llate ara. Sí, anem a Menorca. I si jo estic guapet, ara veureu el meu menut. A que estem superguapos? Sí, però de la gas no podries tirar. L'espontanietat dels xiquets. Bé, i ara per fi arriba el moment que jo sé que tots esteu esperant, que és veure com ha quedat el suèter descolorit de la meva dona. He de dir que podia haver quedat pitjor. Yolanda, que una cosa que no te vaig dir. Per què? Que també vaig agarrar un suèter teu per a posar-lo en la lejía. Vols veureu? Que suerte. Preparada? Vinga, pam! ¿Qué es esto? Què? Flipant. Aquest rotllo desigual. Lo que tú falecías. Es que es una detrás de otra. Te lo aplico. Posa-teu. Mira, Yolanda, me vaig enfadar. És la segona volta que me rebutges un regal, No vale ni pa' trapo. Me'l poso jo. Veuràs com està guai, ja veuràs. Què és? A que no està tan malament? Perquè me ve curt, però si fora com un jersei de colla alt per a un home, no em vinguera curt? No me digues que com a jersei no està malament. Per favor, però si pareix un uniforme de superheroi de Marvel. Però si pareix de Marvel. És lejía, man! ¡Vais a morir! ¡Lejía, man! ¡Es inseparable! ¡Chorro last! ¡Lejía, man! Hòstia, que cansat estic de fer de lejía, man. En fi, amics, demà serà un altre dia. Espera, vaig a veure si em puc llevar això perquè em farà falta que m'ajudi el xiquet. Adéu.